Un total de 4.678 persones del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant estan cridades a les urnes el proper diumenge 12 de maig, jornada d'eleccions al Parlament de Catalunya 2024. Així, el cens electoral ha incrementat en gairebé unes 200 persones respecte als darrers comicis del 14 de febrer de 2021. Els veïns i veïnes del municipi dipositaran el seu vot en alguna de les 10 meses que hi haurà als dos col·legis electorals, dues a Vandellòs, al pavelló municipal, i 8 al poliesportiu del carrer Tivissa de l'Hospitalet de l'Infant. Un total de 5.744.840 catalans i catalanes estan cridats a les urnes aquest diumenge. Es tracta d'un cens electoral rècord, 500.000 més que fa 25 anys i 130.000 persones més que el de les últimes eleccions al Parlament el 14F del 2021. En els comicis del 12 de maig s'incorporen al cens 243.004 persones per haver complert la majoria d'edat des de l'última cita amb les urnes al Parlament.